Bueno, primer de tot, merci per venir. M'alegra veure que aquest tema genera interès. Suposo que ja heu vist aquest cartell, no? Que aquesta és una primera jornada formativa de 5 que farem durant la tardor i tractarem molts temes d'interès per les comunitats energètiques. Si algú vol estar a la llista de distribució que tenim d'aquesta informació, que m'ho digui. Val? Però en principi em sembla que totes les comunitats ja hi sou, però aprofito per comentar-ho. Jo sóc la Ginesta, treballo a l'Agència Local de l'Energia d'Osona i organitzem aquest acte en col·laboració també amb la cooperativa de segon grau, OECOP. Vale, llavors, ja heu vist doncs, que hi ha tot un muntatge, no?, de càmeres, és perquè això ho estem gravant amb la col·laboració de l'ACM, perquè així doncs, aquestes sessions es podrà fer online i també per totes les comunitats energètiques que no estan aquí a Osona, perquè ja sabeu que la cooperativa segon grau doncs, hi ha algunes cooperatives que no estan aquí a la comarca. Ja veurem quan ho posarem online, perquè també us pot interessar dintre la comunitat de fer-ne difusió. Volíem fer una jornada bastant interactiva i si voleu fer alguna pregunta en algun moment aixequeu la mà i jo m'acostaré amb un micròfon, val? I així quedarà gravada la pregunta. Intentem sempre fer-ho amb el micròfon perquè si no després la gravació quedarà estrany, no? Que no sentirà la pregunta o això. Doncs us presento el ponent que tenim avui, es diu Gerard Galimany i treballa per EPI, no sé si us sona aquesta cooperativa, potser no, eh? Ai, perdoneu, ara m'he bloquejat. Som una consultoria energètica i ens dediquem a fer projectes d'energies renovables. Sí, ell està al departament de fotovoltaica i també col·laboren amb E-Plural, que ara s'han ajuntat doncs, diverses cooperatives per poder oferir una gran varietat de serveis, perquè com ja sabeu les comunitats energètiques teniu moltes necessitats que moltes vegades doncs, una sola persona o dues persones no us poden oferir els serveis. Llavors s'han ajuntat i així poden donar molt més bon servei. Doncs si voleu ja comencem la presentació, sobretot això, si voleu intervenir, aixequeu la mà i us acostarem al micròfon, val? Bé, moltes gràcies. Bé, doncs moltes gràcies per assistir. Jo sóc en Gerard Galimany, faig la primera sessió formativa de les 5 que teniu properament. En totes elles parlarem de diversos serveis sobre comunitats energètiques. Jo avui únicament em centraré en el servei d'autoconsum col·lectiu de fotovoltaica. Llavors, com bé diu la Ginesta, em presento, jo sóc en Gerard Galimany, som una cooperativa de 10 enginyers que ens dediquem a la consultoria energètica. Entre altres coses, també desenvolupem projectes executius de fotovoltaica i recentment EPI, junt amb altres 4 cooperatives, han constituït una cooperativa de segon grau, una cooperativa de cooperatives, juntament amb Arquenova, que es dedica al desenvolupament de software i monitorització de fotovoltaiques, amb Som Mobilitat, que actualment disposa de 150 vehicles per a la mobilitat compartida i sostenible, amb Suno, que es dedica a realitzar projectes tèrmics i d'eficiència i de xarxes de calor, i Tàndem Social, que és una consultoria d'empreses. Totes elles oferim un ampli espectre de serveis per a comunitats energètiques. Una subvenció de la Generalitat de Catalunya hem aconseguit desenvolupar un software per a la gestió de comunitats, que és el que veieu aquí. Molt bé, al llarg de la sessió parlarem de l'autoconsum col·lectiu i per fer això m'agradaria fer incidència una miqueta sobre l'estructura i el funcionament del mercat elèctric que hi ha actualment. Després desenvoluparem el que és l'autoconsum individual de fotovoltaica per poder comparant-lo amb l'autoconsum col·lectiu de fotovoltaica. Veurem les diferències, veurem quins avantatges i quins inconvenients té. Repassarem les obres i la gestió que se'n pot fer dels proveïdors quan volem tirar endavant un projecte d'autoconsum col·lectiu de fotovoltaica
i finalment acabarem veient les legalitzacions i tots els tràmits per poder deixar operativa una planta d'autoconsum col·lectiu. Molt bé, doncs en aquesta diapositiva es pot veure els quatre agents que formen el sistema elèctric com l'entenem. Tenim els productors, que són els encarregats de generar energia a diferents punts de l'estat. Es genera energia de tipus hidroelèctrica, eòlica, fotovoltaica o fins i tot amb combustió de combustibles fòssils, no? Els productors generen l'energia i la distribueixen a través de la xarxa de transport. Actualment és la xarxa pública, és la gestiona Red Elèctrica Espanyola i aquesta entrega l'energia als distribuïdors. El flux d'energia és tota l'estona lineal, des de la producció fins als consumidors. I menciono això perquè arrel del Real Decret que va sortir el 2019, el 244/2019, ara l'energia es pot crear, es pot generar en l'altre extrem d'aquesta cadena, es pot generar en la zona dels consumidors. O sigui, nosaltres mateixos podem produir l'energia, autoconsumir-la i la que no necessitem la podem abocar a la xarxa, de forma que bueno, se'ns compensi per això. Tenim una altra gent que és la comercialitzadora, és a l'empresa a qui li paguem les factures. És ella qui se n'encarrega després, a través del mercat elèctric, de pagar als productors, als distribuïdors i a la xarxa de transport. Molt bé. En aquí m'agradaria fer menció a diferents tipus de fotovoltaica. No totes les fotovoltaiques que veiem en el nostre entorn són de la mateixa tipologia ni es regeixen per les mateixes legislacions. Des de que una fotovoltaica en una masia es considera una fotovoltaica aïllada, fins a les que tenim interconnectades a xarxa. Quan volem tirar endavant projectes d'autoconsum col·lectiu, aquestes fotovoltaiques sempre seran interconnectades a xarxa, mai seran de forma aïllada. Així, en aquesta segona classificació, podem tindre, de les que estan interconnectades a xarxa, fotovoltaiques per autoconsum, que són de les que parlarem avui, i fotovoltaiques que es dediquen a la producció de l'energia. Aquestes únicament funcionen com el primer bloc que hem vist en la diapositiva anterior. Funcionarien com a productores d'energia. Són les que venen energia a les comercialitzadores a través del mercat elèctric. I nosaltres ens centrarem únicament a les que estan en el bloc d'autoconsum. Aquestes després veurem que poden estar també classificades en diferents règims o modalitats i sobre això farem incidència una miqueta més endavant. Bé, per situar tothom i per poder fer una reflexió constructiva sobre la modalitat d'autoconsum col·lectiu, m'agradaria explicar molt bé el funcionament de l'autoconsum individual. En aquestes tres diapositives, en aquestes tres fotografies podem veure diferents situacions en les que es pot trobar una fotovoltaica connectada a la xarxa. Podem veure per la part inferior la connexió amb la xarxa elèctrica i per la part superior podem veure les nostres plaques fotovoltaiques a les cobertes. Tenim la vivenda i a través de... Disculpeu, o sigui, a través de la fotovoltaica que tenim a la nostra coberta genera l'energia en forma de corrent continu i nosaltres en les nostres vivendes consumim l'energia en forma de corrent altern. Això significa que hem d'ubicar en algun punt d'aquest esquema un element que ens permeti fer la transformació de l'energia de corrent continu en corrent altern. Està representat en vermell i és l'inversor.
Aquest element és el que converteix l'energia produïda de forma solar en energia en forma de corrent continu per ser consumida. Una de les situacions en les que es podem trobar és que la fotovoltaica no estigui funcionant i com a usuaris de la xarxa nosaltres tinguem un consum d'energia elèctrica. Quan es dona aquesta situació, la distribuïdora igualment ens subministra energia elèctrica. A la foto ho podeu veure, si nosaltres necessitem o demandem 50 kW d'energia, a través de la xarxa se'ns en entreguen 50. Malgrat la nostra fotovoltaica, sigui de nit o per inclemències meteorològiques, no estigui produint energia. La següent situació és quan la fotovoltaica entra en funcionament, està abocant energia en el nostre sistema, però malgrat estar gaudint de l'energia fotovoltaica, el nostre consum segueix sent superior. Llavors el que fem és, l'inversor entrega 50 kW, en aquest cas, des de les nostres plaques solars i n'adquirim 50 a través de la xarxa. I la tercera situació vindria a ser quan la nostra fotovoltaica està generant més energia de la que nosaltres estem podent consumir, ja sigui perquè s'han apagat aparells o perquè no necessitem just en aquell moment. En aquesta situació es produeix el fenomen d'excedents. El nostre consum és inferior a el que s'està produint i aquí els podem abocar a la xarxa elèctrica a través de la interconnexió que tenim amb ella. En aquesta següent imatge podem veure el consum d'un habitatge en lila i la producció solar que tindríem en color verd. Quan les sobreposem aquestes dues gràfiques apareixen dos conceptes que aniran sortint al llarg de la xerrada, que són l'autoconsum i els excedents. En lila podríem veure la gràfica d'un habitatge al llarg de les 24 hores del dia. Va tenint consums al voltant de les 12, 2 del migdia, quan fem habitualment vida a casa, i al voltant de les 9 de la nit tornen a aparèixer algunes puntes de consum. La gràfica de producció solar també és molt peculiar, forma aquesta forma de bolet, per dir-ho d'alguna forma, on a les 7 del matí despunta el sol i es pon a les 7 de la tarda, passant pel seu màxim a les 12 del migdia. Quan es sobreposen, com deia, hi ha estones que la nostra producció solar és molt superior a la que nosaltres necessitem en el cantó dels consums. Quan es produeix aquest fenomen, en blau, podeu veure els excedents que tenim, no? Totes les zones que estan en blau és el percentatge d'energia que estem produint i no estem utilitzant. I en verd és el que es considerarà autoconsum. És l'estona que nosaltres hem estat autoconsumint l'energia que s'ha estat produint i l'hem necessitat. Molt bé. Un dels principals canvis que afegeix el Reial Decret 244/2019 és que l'autoconsum el classifica amb autoconsum individual i col·lectiu. Llavors, a part d'altres modificacions que hi afegeix, no? El tipus de règim en el que estem compensant els excedents i la modalitat d'autoconsum que n'estem fent. Havíem comentat, no? Teníem una fotovoltaica que podia estar amb la modalitat d'autoconsum amb excedents o sense. Quan la tenim amb excedents, el que ens regula el Reial Decret que he comentat és que no poden ser superiors a 100 kW. En canvi, quan la tenim amb,
sense excedents. Aquí no ens limiten la potència que podem instal·lar, però simplement totes les estones que tinguem més producció que consum, aquestes estones l'inversor s'autoregula per tal d'evitar injectar els excedents a la xarxa elèctrica. Aquí tinc unes quantes diapositives del que significa aquesta situació. L'autoconsum individual, quan té excedents, en la primera situació podem veure un gràfic d'estiu-hivern, els bolets que genera la fotovoltaica en les dues diapositives de dalt, en les dues fotografies, es veu com minva la producció d'energia elèctrica, sobretot en l'hivern. És interessant aquesta gràfica perquè el consum que està representat en verd clar, en aquesta primera situació es pot veure com hi ha un consum durant els caps de setmana. Aquesta fotovoltaica llavors té sentit que pugui abocar excedents en el sentit de que quan s'estigui el que volia fer-ho és comparar-ho amb l'anterior, no? En l'anterior, que significa el consum més aviat d'una empresa on els caps de setmana tenca. No sé si podeu veure les 5 puntes, les 7 puntes que es generen en la corba de dalt i les 5 que es generen en la corba de baix. Les estones que en la corba de baix no s'està injectant energia a la xarxa, representa energia pues, que s'ha perdut pel fet de no haver legalitzat aquesta instal·lació en forma d'injecció zero. Incidint una miqueta més en les dues modalitats de compensació d'excedents, m'agradaria també fer menció en dos tipus de règim amb els que la llei permet compensar aquests excedents. Actualment es pot fer en compensació simplificada o en venda d'excedents. I la casuística fa dos, té un comportament diferent per a cada situació. Quan ho fem amb compensació simplificada d'excedents, l'estalvi per haver abocat aquests excedents a la xarxa es ve donada dintre de la nostra factura elèctrica. En canvi, quan ho fem amb venda d'excedents, el que significa és que tots els excedents que s'aboquen a la xarxa s'han de vendre a través d'un representant de mercat. Això és una gestió més que s'ha de fer en el moment en què es legalitza la instal·lació en aquest tipus de règim. A part de que les instal·lacions en la modalitat de venda ens imposen des de distribuïdora que la venda d'energia es faci en mitja tensió. Això té unes conseqüències des d'instal·lar nous centres de transformació i vendre l'energia a mitja tensió. En aquesta diapositiva el que tenim és l'autoconsum individual com havíem vist fins ara i l'autoconsum col·lectiu a la nostra dreta, no? Quan fem un autoconsum col·lectiu, un tema que s'ha de tindre en compte, a diferència de l'autoconsum individual que es fa amb un únic comptador, aquí podeu veure com a l'esquerra tenim un únic comptador, és l'element que es veu en negre, i la distribuïdora amb un únic comptador pot saber el que s'està produint contra el que s'està consumint, i és amb aquest únic comptador que fa la compensació dels excedents. Quan ens trobem en un cas d'autoconsum col·lectiu de fotovoltaica, se'ns obliga a registrar tota l'energia que s'està produint en aquesta planta. Això vol dir que s'ha d'instal·lar un segon comptador per tal de mesurar la producció d'energia en l'energia durant el dia.
una vegada quan tenim o distribuïdora coneix el que està generant, nosaltres a través del que s'anomena coeficients de repartiment assignem un percentatge d'energia a cada un dels associats a la comunitat energètica. Aquests coeficients de repartiment s'han d'entregar a la comercialitzadora i a la distribuïdora i funciona com un tràmit més quan es legalitza la instal·lació. És amb aquests coeficients de repartiment i la producció que hem generat durant les hores solars que la distribuïdora fa la diferència entre el que heu consumit. És amb això que ella pot calcular exactament el percentatge d'autoconsum que heu tingut i el percentatge d'excedents que heu tingut durant un mes. Si hi ha algun dubte, em podeu interrompre. Aquí m'agradaria també comentar els avantatges i els inconvenients envers a una instal·lació d'autoconsum individual. Quan fem un autoconsum col·lectiu, el que aconseguim és un millor aprofitament de cobertes. Veïns que pels motius que sigui no puguin instal·lar-se ells mateixos una fotovoltaica, ja sigui perquè tinguin fibrociment o tinguin cobertes petites en aquestes situacions el que succeeix és que pot interessar col·locar una coberta gran de fotovoltaica que tinguem i que puguem beneficiar-nos en tots els que estiguem a menys de 2 quilòmetres, que és el que fixa la llei actualment. Una altra característica com a avantatge és la distribució de costos. No té els mateixos costos l'execució d'una fotovoltaica gran de 100 quilowatts en una coberta que instal·lar-ne 4 de 25 en diverses cobertes. Els costos d'enginyeria, els costos d'instal·lació i els costos de legalització queden diluïts en el fet de que mancomunem tots aquests serveis, no? I el repartiment i l'aprofitament de l'autoconsum és molt més òptim consumir, és molt més òptim repartir l'energia que les mitjanes dels nostres consums de tots els associats els puguem repartir en parts iguals a través dels coeficients de repartiment que simplement dimensionar una fotovoltaica individual on una única instal·lació ha de donar servei a un únic consum, entenent que hi haurà estones que aquest consum serà zero o serà molt baix. I els inconvenients jo crec que són també evidents en el moment que s'ha de buscar consens entre els participants. Quan fem un autoconsum de tipus individual, aquí no ens hem de ficar d'acord més que amb nosaltres mateixos. Que si ho fem de forma associada o de forma cooperativa, doncs hem de buscar el consens entre tots els participants de la cooperativa. I la complexitat administrativa també és un inconvenient a valorar en el moment de tirar endavant un autoconsum col·lectiu de fotovoltaica. La distribuïdora no posa les coses fàcils en el moment en què els hi presentem els coeficients de repartiment i ni en el moment en què s'ha de donar d'alta el nou comptador de generació neta, el segon comptador aquest que comento, connectat en paral·lel al que tenim aquí connectat en paral·lel al comptador de consum. Aquí també he volgut portar un exemple proper que tenim a Balenyà, al camp de futbol de Joan Serra. En aquí el que es va dissenyar, aquesta coberta forma part d'un autoconsum col·lectiu on se'n beneficien 47 habitatges. En total se'n beneficien 47 més ell, no? Perquè ell té un percentatge de l'energia assignada.
Aquest exemple va molt bé per explicar els coeficients de repartiment. Això és una coberta que es troba en el camp de futbol que comento, té 40 kW instal·lats i 50,56 de kW peak. Això genera una producció anual de 61.800 kWh. En aquest punt, no sé si sabem, m'agradaria explicar-me un moment amb la diferència entre kilowatts i kilowatts peak. Els kilowatts nominals d'una instal·lació venen donats per la potència màxima del nostre inversor. En canvi, els kilowatts peak venen donats per la potència màxima que s'instal·la de panells fotovoltaics. Els panells es dissenyen i se'ls fixa la potència màxima que poden instal·lar en laboratoris sota unes condicions òptimes de funcionament. Quan nosaltres els instal·lem sobre les cobertes, aquest aprofitament normalment no és del 100%. Tenim pèrdues de rendiment en quant a posició, inclinació i fins i tot en la incidència amb la que el sol arriba a la placa. Llavors, les instal·lacions en termes de quilowatts peak se solen dimensionar entre un 10, 20, fins i tot un 30% més que la seva potència nominal. Endavant. Entenc que el que és la potència peak, vale, encara que tinguis el doble, no serveix de res si la potència està limitada a 100 kilowatts hora. Correcte? Correcte. Diguem que la instal·lació està capada perquè no puguem aportar més mai de 100 kilowatts. Correcte, exacte. Per molts kilowatts peak que instal·lis, l'inversor està fixant la potència nominal de la instal·lació, però no està fixant la generació que puguis obtindre d'ella. Això significa dues instal·lacions amb 100 kilowatts nominals. En el moment en què una té més quilowatts peak que l'altra, ja sigui perquè ens ha capigut una placa més, o ja sigui perquè, bueno, sí, l'únic motiu és que haguem instal·lat una placa més. En aquesta situació, la generació aquesta que tenim aquí anual, la producció que tenim anual en l'última línia, serà superior en el cas que tinguem més quilowatts peak, per molt que instantàniament no puguem a enviar més potència a la xarxa. Sí? Vull dir, al final has de dimensionar la instal·lació conforme aquests 100 kilowatts que tens. Correcte, sí, és totalment així. I això ve d'una normativa europea, espanyola? No, això són criteris de disseny, són criteris de disseny. La instal·lació, entenent que arriba en el seu moment màxim de producció a les 12 del migdia, aquell bolet que vèiem, quan tenim més quilowatts peak, abans d'arribar a injectar la potència nominal que tenim dissenyada a la instal·lació, per les zones laterals del bolet aquell, se'n fa un millor aprofitament quan tenim més quilowatts peak instal·lats. A veure, tiraré un moment enrere. Aquí. Quan tenim més quilowatts peak, també s'eixampla més aquesta campana la campana s'eixampla més que quan en tenim menys. No, el que volia dir jo, en la modalitat d'autoconsum compartit, vale, que tu aportes, diguem, l'excedent a la xarxa, el topall són 5 kilowatts hora màxim, correcte? Correcte. Això és normativa espanyola, normativa catalana, per què hi ha aquest topall? Per què no en podem fer 200? És normativa espanyola, és el Reial Decret 244/2019 qui fixa aquesta limitació. Els motius els desconec, és simplement, és més un criteri de, a partir de certa potència, el que volen és no compensar aquests excedents en la vostra factura elèctrica. El que volen és que la instal·lació se gestioni com si fos una productora d'energia, a l'estil d'un camp fotovoltaic.
en el moment en què fem, si volguéssim, per acabar de respondre a la pregunta, en el moment en què volguéssim fer instal·lacions més grans de 100 kW, ho podem fer, però la normativa ens obliga a fer-ho en la modalitat de venda. I en el moment que fem la modalitat de venda, les gestions són les que comentava. S'ha de buscar un representant de mercat per poder fer la venda d'aquesta energia i vendre l'energia amb mitja tensió. Ja no ho podem fer amb baixa tensió, sinó que s'ha d'instal·lar un centre de transformació i donar-nos d'altra com a productors d'energia al RAIPRE. Es diu Registre de Productors d'Energia d'Espanya. De res. A veure si seguirem per aquí. M'agradaria comentar una miqueta algun detall més d'aquesta instal·lació. El camp de futbol consumeix uns 11.450 kWh a l'any i en aquest estudi de viabilitat es va considerar que les famílies consumien 3.700 kWh a l'any. Això, després de repartir l'energia, ens va donar dos coeficients de repartiment, d'un 6% per al camp de futbol i d'un 2% per a cada família. És en aquest punt que si fem el 2% per 47, que s'assoleix el repartiment del 100% de l'energia. Per no marejar-nos en números, què vol dir que se'ls assigna un 6%? Vol dir que s'assigna un 6% de la producció anual. D'aquests 61.800 kWh que s'han generat, 3.709 s'assignen en el camp de futbol i 1.200 s'assignen a les famílies. Cada una d'elles... Sí, endavant. A veure si li podeu passar el micro. Entenc que aquest 1.236, quan dius a les famílies, vol dir a cada família. A cada família se li han assignat 1.236 kWh. Sí, no, està bé, està bé. M'agrada que ho ressaltis perquè aquests 1.236 kW no s'han aprofitat tots ells. Això és el que se'ls ha assignat de la producció, però d'aquests un 90% només s'han autoconsumit. Això vol dir que nosaltres, amb la gràfica que teníem de producció i de consum, només un 90% se'n consumeixen. L'altre percent, malgrat s'han assignat, si la família en aquell moment no els ha autoconsumit, se n'han anat a la xarxa. I serà aquest percentatge d'excedents els que es compensaran en les factures elèctriques. Malgrat se'ls han assignat, en l'última columna tenim l'adquisició de xarxa. Això vol dir que malgrat s'assignen 1.200 kW, els altres 3.700 que necessiten han de vindre d'algun lloc i el lloc és la xarxa. Això s'entén bé. En el camp de futbol passa exactament el mateix. Se n'aprofiten només un 90% dels 3.700 que s'assignen i uns 7.747 els seguiran adquirint de la xarxa elèctrica. Endavant, endavant. A veure, perdona. No, per tant, d'autoconsum és un terç i els altres dos terços venen de la xarxa. Correcte. Això li solem dir fracció solar. La fracció solar és el percentatge sobre el teu consum que prové d'origen solar i normalment està entorn al 30%. Això compensa i és habitual? Això compensa i és habitual, sí, sí. L'optimització del repartiment d'energia es fa amb el criteri de no sobrepassar mai un 20% dels excedents. Això vol dir que aquí s'està fent un aprofitament del 90% de l'energia que se'ls ha assignat. En el moment en què aquest percentatge baixa molt, el que estem fent és enviar masses excedents a la xarxa. Com sabeu, nosaltres adquirim l'energia a un preu i ens ho compensen a un altre, que sol ser de l'ordre de 3 vegades menys.
llavors aquest fet fa que si i menys i tot. I aquest fet el que provoca és que si féssim instal·lacions molt grans i tinguéssim uns excedents superiors a un 20%, no arribaríem a estalviar el que la instal·lació ha costat. En unes altres paraules, l'aprofitament de l'autoconsum ve de l'energia que autoconsumim, no de l'estalvi que percebem en el moment en què ens ho compensen. Em sembla que... És per la gravació. No, que dic que trobo pobre, i potser vaig desorientat, que de l'energia que consumim, un terç la xuclem de la solar i dos terços continuem pagant a la companyia. Sí, que vol dir que la factura, si era de 100 euros, sí, ara serà de 65. Correcte. Més una petita fracció que vindrà per la compensació. Insisteixo que el percentatge aquest es podria ampliar fins a arribar a accedir un 20%. Aquest estudi va estar fet fa cosa de 2 anys, llavors actualment solem assignar una miqueta més d'energia, però no gaire més, eh? No arribaria mai a cobrir els 3.700 kWh perquè llavors tindríem uns excedents desmesurats. Això són criteris que es poden també ajustar durant el pla de viabilitat. Podem arribar a maximitzar una miqueta més a aquests percentatges per a l'assignació de la ciutadania. Ho trobo sorprenentment alt, diguem, alt el que tira a la xarxa. Sí, inclús... No sé, bueno... Sí o no? Sí. Gràcies. Jo ara pensava, aquesta assignació és igual per tothom, no? Per les 47 persones, sí, igual. I no hi entenem gaire i comencem a aprendre'n. Però què passaria si es fes una assignació diferent en aquestes persones? Que imaginant que fóssim uns socis de la cooperativa, mm-hmm, i uns ja tinguessin plaques i volguessin només mig quilowatt i els altres en volguessin 2.5. Molt bé, aquesta pregunta és molt interessant perquè em permet obrir un tema més. Abans de tancar la pregunta, ampliaré primer el fet aquest de quan volem compartir energia amb instal·lacions ja existents de fotovoltaica. La normativa ens obliga a que els autoconsums que es vulguin beneficiar de l'energia produïda per un altre autoconsum ha de tindre el mateix nom i el mateix cognom. Això vol dir que ha de tindre la mateixa modalitat i el mateix règim de compensació. Si hi ha algú que té una fotovoltaica amb venda d'excedents, aquesta no es podria unir o no es podria beneficiar d'un autoconsum amb compensació d'excedents. No sol ser els casos, però cal ressaltar-ho. I en quant a assignar diferents percentatges d'autoconsum, això ho hauria de resoldre, però és més un tema administratiu i és un tema d'unificació de quotes. Si a tothom se li assigna un 2%... Jo pensava que per això que dèiem que potser no es podria, algú tindria un excedent que no podria consumir, uh-huh, i perquè no estaria dimensionat amb el que gastaria en un any. Exacte, no? Sí, es deu haver d'ajustar, perquè no és allò de dir, jo, clar, si no et poden assignar el màxim, per tot el que has dit, doncs... Sí, disculpa, corregeixo la meva resposta, es pot assignar un percentatge diferent a cada consumidor de l'autoconsum col·lectiu. Sí. De fet, si l'autoconsum col·lectiu i col·laboressin altres empreses que tinguessin demandes superiors, cada un podria tindre el seu propi coeficient de repartiment. Moltes gràcies. Vale.
Sí, arribats a aquí, una miqueta la reflexió que faig, fins ara hem acabat com el bloc més teòric, el bloc de normatiu i una miqueta el funcionament de la fotovoltaica. En aquí obro el que és el bloc de quan ja estem convençuts de que volem tirar endavant un autoconsum col·lectiu, els passos que hem de seguir per poder arribar a executar les obres i a legalitzar-les. En aquí el que faig és obrir un seguit de passos que s'han de seguir des de que volem i tenim, per exemple, un projecte de viabilitat, no? Un estudi de viabilitat que ens és atractiu, que és satisfactori, fins al moment en què arribem a executar les obres. El primer pas és demanar la sol·licitud de punt de connexió a la distribuïdora. Per aquest punt, el que s'ha de fer és redactar un petit avantprojecte per poder interconnectar una fotovoltaica a la xarxa de distribució. Aquí teniu els terminis. Bueno, és un procés que, depenent de la potència que tingui contractada la instal·lació, es pot allargar una mica. Després, bueno, comentar que les instal·lacions de més de 10 kW requereixen d'un projecte tècnic i l'execució de l'obra supervisada per un tècnic competent. Després, una vegada es té la sol·licitud de connexió aprovada i el projecte tècnic, el que es pot fer és anar a l'Ajuntament per demanar la llicència d'obres. Actualment, si es tracta d'autoconsums col·lectius, amb una comunicació prèvia es pot començar a executar l'obra. Això vol dir que el tràmit és immediat, sempre que es paguin les taxes corresponents. Per portar a terme totes aquestes fases prèvies a l'execució d'obra, el que faré serà ampliar una miqueta la informació que hem de tindre en compte. El que ens entregui l'enginyeria o el que ens entregui la persona que estigui al davant de la redacció del projecte, el que s'ha de valorar són tots aquests punts, i és els que m'agradaria fer una mica d'èmfasi, des de la valoració de les cobertes que participen en l'autoconsum fins als panells fotovoltaics que s'instal·laran, les estructures que s'utilitzaran, quin inversor utilitzarem, i els termes més econòmics per valorar si el projecte és viable o no. En un primer moment, de tots els autoconsums que vulguem tirar endavant, és recomanable seleccionar els que tinguin cobertes com més grans millor i de xapa metàl·lica o coberta de tipus sàndwich. Són cobertes que normalment ofereixen la possibilitat d'instal·lar els panells de forma coplanar sobre d'elles, en tant que abarateixen els costos d'execució. Cobertes amb molta inclinació, cobertes de teula o cobertes d'uralita, ja no cal ni parlar-ne, que està prohibit instal·lar-hi fotovoltaica a sobre. Altres punts a considerar són els drets d'extensió. En el moment que vulguem instal·lar fotovoltaica sobre d'una coberta, un dels tràmits dels que hem comentat és la sol·licitud del punt de connexió. Com més potència contractada tingui un equipament sobre el que farem la fotovoltaica, tindrem més possibilitats de que l'escomesa que s'està utilitzant per l'actual consum d'ella no s'hagi de modificar en el moment que vulguem instal·lar una potència superior. I la possibilitat també d'instal·lar aquest segon comptador que comentàvem al costat del comptador de consum. Empreses o habitatges que tinguin els comptadors interiors també presenten una dificultat a l'hora de legalitzar les instal·lacions d'autoconsum col·lectiu, ja que distribuïdora obliga a tindre els comptadors
amb façana, obliga a tindre accés a lo que seria el comptador de generació neta i el comptador del consum. Quan parlem de potència PIC i la inversió, hi ha un rati que és important conèixer, que és els euros contra els quilowatts PIC que hem instal·lat. Això vol dir, una miqueta reprenent el tema que havíem vist abans, quan tenim instal·lacions de 100 quilowatts, podem tindre diferent potència de generació instal·lada a la coberta. Si agafem aquest rati de producció, si agafem aquesta potència de producció i la dividim del cost de la inversió que té executar el projecte, ens surt un rati. Com més baix és aquest valor, el retorn de la inversió sol ser menor. Endavant. A veure, no em refereixo a l'últim, és que havies començat i no t'he volgut tallar, sinó a el que has dit anteriorment referit als comptadors, sí, als cups. O sigui, si per exemple de la colla de socis que formem per exemple una cooperativa, hi ha alguns comptadors que s'ha d'accedir dintre de l'habitatge, entenc que no les comercialitzadores no ho acceptaran. La distribuïdora es podrà executar l'obra, però en el moment de legalitzar-la... En aquest cas, bueno, és igual, no hi entrem. L'obra ja està executada i ara ja s'està en fase de... però si, per exemple, nosaltres diem són aquest nombre de cups i d'aquests n'hi ha, posem per cas, 5, que s'ha d'accedir dintre la vivenda per mirar el comptador, no els acceptaran? No, ens faran extreure els comptadors fora en una etapa més avançada de la legalització. Vale. O sigui, no de manera immediata es podrien agafar els cups, però llavors amb l'obligació que aquell cup sortia fora. Sí. A veure què em diuen aquí. Si no tinc mal entès, és el comptador de la instal·lació, no dels comptadors dels socis. Mm-hmm. És el comptador de la instal·lació que és el que ha de ser. El comptador de la instal·lació és el que ha de ser extern. El comptador és el que ha de ser fora. Sí, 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 disculpeu. Els socis que això no... Sí, gràcies per l'apunt. Sí, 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 ho expliquem. No, perdona, pots repetir-ho ben concret, això? Perquè... perquè no ho hem acabat de veure el 100% clar. Vale. Quan s'efectua un autoconsum col·lectiu, la distribuïdora obliga a col·locar un comptador de generació neta. Això vol dir que volen saber exactament l'energia que s'està produint en aquesta instal·lació. Aquest comptador ha de ser accessible per la distribuïdora i ens obliguen a ficar-lo en façana. No pot anar a l'interior de l'equipament o de l'habitatge on estigui la fotovoltaica. O sigui, no ens afecta... El de la instal·lació. A nosaltres? Sí. Ja està, doncs. Mm-hmm. Els individuals no. A l'hora de... del projecte, entenc que l'escomesa s'ha d'adaptar a el que demana la companyia a la que venem l'excedent. Exacte. Com es fa això? És el promotor que s'ha de posar en contacte amb la companyia? S'ha de fer... s'ha d'estar inclòs el projecte? S'ha de fer després d'un cop estan muntades les plaques? Com es gestiona això? En la sol·licitud d'accés i connexió, quan demanem el punt de connexió a la xarxa, la distribuïdora es reserva aquesta possibilitat d'haver de reduir-te la potència que tu tens projectada o assumir els costos de la remodelació de l'escomesa. Però entenc que Endesa pot dir
pues mira, no estem d'acord amb les comeses que heu fet i us heu de gastar 7.000 euros més per adaptar-los als nostres gustos. Sí. I això no es pot fer abans de fer tota la instal·lació? En principi el punt d'accés i connexió l'hauries de demanar abans de l'execució de l'obra. Abans, és en aquest tercer punt on hi ha la sol·licitud d'accés i connexió. Primer, nosaltres volem instal·lar 100 kW. Sol·licitem a la distribuïdora si podem. Si l'escomesa suporta a una evacuació de 100 kW, ens concedeixen els permisos d'accés i connexió. Si no, en aquesta carta de contestació, ella et fa la proposta per la remodelació de l'escomesa. I això és el que pot comportar aquests gastos de modificació. Vale, però entenc que s'ha de fer doncs durant el muntatge. Per anar bé, sí. Per executar l'obra i executar la modificació de l'escomesa en els temps que... Si no, el que passarà és que tindràs l'obra acabada, però no podràs fer l'evacuació de l'energia. No podràs connectar fins que no et gastis 8.000 euros més. Exacte. Si això t'ho pots estalviar... Per això és tan important fer la sol·licitud del permís d'accés i connexió en les primeres fases del projecte, perquè és la que determinarà els costos afegits per l'execució. Vale. I després que et ve un tècnic a revisar el projecte? Exacte. O et donen unes directrius o com va això? Després es fa la verificació de l'equip de mesura i aquesta verificació és la que aprova l'evacuació dels excedents. Vale. Merci. Bé, quan dissenyem el projecte d'instal·lació, el que se selecciona és el tipus de panells que s'instal·laran. Els panells tenen una vida útil de 25 anys i tenen unes pèrdues d'eficiència al llarg de la seva vida útil. Llavors, algú amb el que ens hem de fixar en els panells que estem adquirint és la potència pic que tenen instal·lada, que poden entregar i les seves pèrdues per degradació. Pot ser molt interessant agafar panells que tinguin molta potència pic, però si la degradació al llarg de 25 anys fa minvar el seu rendiment, pot ser contraproduent abans que agafar uns panells amb una potència pic instal·lada que conservin millor el seu rendiment. En quant a estructures, aquí el que vull simplement comentar és que tenen garantia per anticorrosió, garanties antiflexió i cada estructura està feta de materials diferents i amb configuracions diferents. Simplement, pues, sobre cobertes de xapa o sàndwich se sol utilitzar una configuració coplanar i sobre cobertes planes, per exemple, es poden utilitzar estructures de formigó o estructures d'alumini que presentin els panells en l'orientació i inclinació dissenyades. En quant a inversors, si es tracta d'habitatges, podem considerar utilitzar inversors de tipus monofàsic, que si es tracta d'empreses o consums que tinguin consums trifàsics, es pot considerar utilitzar inversors de tipus trifàsic. Igual que si es preveu instal·lar bateries, es poden ja adquirir inversors de tipus híbrid que s'encarreguen de fer la gestió de la càrrega i descàrrega de les bateries en moments on el preu de l'energia pugui ser més cara o en millors condicions que un inversor sense,
sense bateries. Comentar que aquí la vida útil dels inversors sol ser de 10 anys, per tant, en un estudi de viabilitat on es fa 25 anys vista, s'ha de mirar d'incloure un canvi d'inversor en la meitat de la seva vida útil. Com a valor afegit amb el tema dels inversors, és que la majoria d'ells avui en dia ja fan la monitorització d'energia, però es pot adquirir el data logger, que és un element que en períodes d'interrupció elèctrica i en períodes d'interrupció de les comunicacions fan l'emmagatzematge de les dades, del que s'està consumint, del que s'està adquirint a la xarxa i del que s'està autoconsumint. En el pla de viabilitat econòmica, si en teniu algun, aquí simplement valorar, no?, que una instal·lació amb la inversió que suposa i els estalvis que s'estimen, pues entenem que un període de retorn menor és molt millor que un pla de viabilitat amb una amortització a molts més anys vista. En termes de la instal·lació i execució de l'obra, aquí comentar pues, que els instal·ladors solen oferir una garantia de manteniment, solen oferir una garantia de la instal·lació que va de 0 a 3 anys i s'ofereix també un pla per al manteniment de les instal·lacions que consisteix en reapretar les estructures anualment. Pot consistir en fer mesures del que s'està produint i al final emetre un informe sobre l'estat de la instal·lació pel seu manteniment. En aquesta diapositiva final, el que expliquem és des de que s'ha executat la instal·lació, l'instal·lador ens proporciona el butlletí elèctric, el conegut CIE, i és a partir d'aquí que ens podem ficar en marxa per la legalització de les instal·lacions. Instal·lacions amb més de 25 kW instal·lats requereixen que un organisme de certificació acreditat ens verifiqui la instal·lació. Instal·lacions de menys de 25 kW pic no fa falta. Però a partir d'aquí s'inicien tots els tràmits amb l'administració autonòmica, que és presentar la declaració responsable a indústria, conforme la instal·lació s'ha executat, conforme el codi de baixa tensió especifica, i el registre d'inscripcions d'autoconsum a Catalunya. La instal·lació s'ha de registrar i una vegada s'arriba en aquest punt la instal·lació es considera legalitzada. Però malgrat estar legalitzada no compensa excedents. S'han de fer llavors els tràmits amb distribuïdora, que serien donar d'alta al CAU. En aquí es presenta el repartiment d'energia per cada CUPS associat, després es formalitza el contracte tècnic d'accés amb la distribuïdora i una vegada tenim formalitzat aquest contracte tècnic d'accés, el que venen és a fer la verificació dels equips de mesura. És aquí on te verifiquen que els comptadors estiguin muntats en l'exterior de les façanes, on te verifiquen que el seu comptador està instal·lat conforme ells especifiquen. En aquest punt ja només queda notificar a la nostra comercialitzadora el canvi de contracte i que se'ns bonifiquin els excedents al preu que haguem negociat amb la nostra comercialitzadora. Simplement afegiria que les instal·lacions de venda, aprofitant que les hem comentat, han de passar dos tràmits més, que són inscriure's al RAIPRE, el Registre de Productors d'Espanya,
i també donar, buscar el seu propi agent de mercat per fer la venda d'aquests excedents. Fins aquí és el final de la presentació. Moltes gràcies per haver-me... Sí, a veure que hi ha alguna pregunta més. A veure, és específic de la situació en la que ens trobem la nostra cooperativa, per tant no sé si serveix. Bé, en el nostre cas hi ha unes instal·lacions ja fetes a través d'una subvenció per part de l'Ajuntament, de les quals aquestes instal·lacions, tres es concediran a la cooperativa, però progressivament, segons el nombre de moment de socis que tinguem. Molt bé. Llavors, la pregunta és, la primera concessió serà, bueno, d'aquí poc temps, entenem que hem de seguir tots aquests passos. Quan nosaltres tinguem un nombre suficient de socis per poder cobrir la segona instal·lació, representa que hem de fer igualment tots aquests passos i que per tant el termini serà aproximadament d'uns 7 mesos? Exacte, són sempre 6 mesos per davant i 6 mesos per darrere de l'execució de l'obra. Sí, sí. Entes que estan executades les 3 obres? Sí, sí, sí. Pues sí, exacte, has d'agafar la legalització. Crec que fins i tot deu estar fet el certificat d'obra, no? Ja? Vull dir, algun dels primers passos ja està fet. Exacte. Però el que ens interessa saber és, sobretot, quan tinguem soci suficient per la segona coberta, instal·lació, i per la tercera, per cada un d'ells hem d'anar fent aquests passos. I simplement afegiria assegurar-te de que tingueu el punt d'accés i connexió concedit, el punt que hem vist això de l'escomesa. Exacte, aquest punt és important i malgrat no estan aquí, estan l'anterior pas. Ja. Per haver-la executat hauríem d'haver verificat també que tenim els permisos d'accés i connexió concedits. Un segon, però em sembla que no s'ha entès bé la pregunta. És un cas que ens està passant a bastants municipis d'Osona, que les instal·lacions ja estan fetes i així com hi ha ajuntaments que les cedeixen totes de cop, no? Com si en el seu cas s'ha decidit fer una sessió seqüencial. Però clar, entenem que quan ells doncs, tinguin 50 socis de més i es faci aquesta sessió, la instal·lació ja serà totalment acabada, ja estarà generant energia que anirà als equipaments municipals i en aquest cas potser només faria falta canviar l'acord de repartiment, no? I afegir a... No sé si m'he explicat bé la situació que... Entenem que estan legalitzades, doncs. Mal, pues, exacte, és un tràmit de comunitat. Sí. Perdó, en canvi, Finibre, si que ara el procés aquest de pactar amb la distribuïdora i amb la comercialitzadora sí que l'haurem de fer per a la primera. Això no s'heu de preocupar vosaltres perquè teniu tanta sort que s'ho regala l'Ajuntament i tota aquesta feina us l'estan fent. Sí? Vull ja, dir que... És veritat. Sí, sí, tots aquests passos no són pel vostre cas. Això seria per algú, per exemple, que hagués demanat la subvenció al S'implementa, no? Que també hi ha algunes comunitats d'Osona que ho estan fent, que després sí que s'han de preocupar, no? d'anar seguint aquests passos. Perdona, de cara a l'amortització, he vist que ho planteges amb una amortització curta amb 5 anys i una altra cosa, l'inversor, dius que la vida útil de l'inversor és de 10-15 anys màxim? Sí, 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 sí. La vida útil de les plaques necessitarà renovar l'inversor segur. 2 vegades. Sí. En quant a la primera pregunta, sí, són dades potser una mica desactualitzades. Actualment el cost de les fotovoltaiques de 100 kW no ascendeix a aquestes xifres. Llavors l'estalvi tampoc serien valors actualitzats ara al mercat. Ahir ens van passar un pressupost d'instal·lació i els inversors una garantia de 12 anys. Garantia de 2 anys. 12. 12. Vol dir que les coses van canviant.
garantia, no? L'inversor 12 anys de garantia. I vida mitja. No, això no en vam parlar dels anys de... Bueno, si s'esgavallés en aquests 12 anys, entraria per garantia. Sí. No sé si us passen a vosaltres, però els preus de l'electricitat estan tan baixos en aquest moment. Sí, correcte, per això l'estalvi no és el que no surten el que es els números aquí, de cap manera. Sí. Amb una amortització a 10 anys ja pràcticament no surten. És més barat anar a comprar energia que no pas tenir una comunitat energètica. Bueno, si comptes amb la subvenció et canvien. Bueno, jo dic amortitzar tota la planta. Esclar, algun dia hauràs de renovar aquesta planta que ara te la donin. Serà feina d'altres. Sí, actualment el preu de l'energia és molt econòmic. També cal dir que el preu de la fotovoltaica també està baixant actualment per tal d'ajustar tots aquests números. Llavors ara els estudis de viabilitat estan en un moment també d'impàs. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si voleu passar el micròfon. Per una instal·lació de 100 kW, quin manteniment anual necessiten aquestes plaques? Més o menys. Necessiten una neteja cada... Jo recomano dues vegades l'any, reapretar estructures i verificacions de tensió i corrent que hi ha per cada string. Les plaques s'agrupen en strings i arriben a l'inversor amb agrupacions de 7, 8, 9 plaques. Llavors s'ha de fer una verificació. Tot i que actualment els inversors ja fan un autodiagnòstic de tot el que comporten, a nivell de manteniment és molt baix el que requereix una fotovoltaica. Doncs, de fet, us convido el proper dia a parlar d'un tema que han sorgit moltes preguntes, que és aquest el pla de viabilitat, no? Que preocupa moltíssim a les comunitats energètiques i amb les quals, de fet, ho estem treballant actualment. Comentar també que és això, no? Ara mateix no hi ha un estalvi energètic, però hi ha altres valors, no? Com sempre diem des de l'Agència Local de l'Energia, que és treballar per la transició energètica, i no tingueu cap dubte de que tornaran a pujar els preus de l'electricitat. Diguem, estem vivint un, no, com un somni o un mal son, no, de preus baixos, i el que sí que podem assegurar a la gent que forma part de la comunitat energètica és una estabilitat de preus. Mm-hmm. Perquè ara, si ens mirem la variació al llarg del dia, doncs a les hores de nit realment està molt cara l'electricitat. Això, us convido el proper dia 24 d'octubre aquí mateix, on parlarem del pla de negoci amb la cooperativa Tàndem Social. Moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres.